l'equinocci es va produir una tempesta que va durar uns quants dies. La pluja baixava pels vessants de les muntanyes i omplia els torrents, devastant-ho tot i arrossegant cap al mar arbres, pedres, teules i tots els objectes de la vida dels homes. I el mar va retornar les restes a la platja. I com sempre, el retorn a la calma i el renaixement. Al matí, des de la finestra del meu taller, he vist el camió de l'Ajuntament i uns quants homes que arranjaven la platja i carregaven al contenidor totes les deixalles que hi havia llançat la tempesta. Els vaig demanar que el vinguessin a buidar el meu jardí. Evidentment, hi va haver alguns somriures, com sempre. A aquests homes, que vaig dirigir des d'aquest mateix lloc, aquí on som ara, els vaig fer col·locar la barca per convertir-la en abdomen i després, aquesta enorme bola buida com una clova d'ou, que és una mina magnètica flotant que va esclatar durant l'última guerra. És un cap perfecte per al Crist. És com una garota, amb detonadors que representen la corona d'espines amb tota la naturalitat. He fet servir les branques per fer els braços i les cames. Es veu cada os, el fèmur, la tíbia. El que és bonic és allà on es veu una artèria tallada. És un tub de cautxú negre. I tot això podria funcionar. És el Crist d'Antrita, el Crist de les escombraries, i fa 12 metres de llarg. Aquest Crist l'oblidaré aquí i no el tocaré més. Algun dia tornarà a la terra, com nosaltres, molt lentament. Pols ets i en pols et convertiràs.